Una hora i mitja. I abans s'anava fins a la frontera i tornava a pujar i... Ja sabeu que els eclipses solars, hi ha 4 eclipses solars, tenim, entre la sort i la mala sort, que es veurà un parcial, sempre i quan tinguem una miqueta que els núvols marxen, d'acord? La sort més grossa és de que no plou, i aleshores estaven anunciades per totes les webs de meteo la pluja, però mira, no la tenim. Aleshores, des d'aquest punt estem a 2.007 metres d'alçada. Aleshores tenim molta possibilitat de veure-la. Per què? Perquè no tenim cap muntanya davant. Bueno, perquè ja és tradició de que cada any pugem aquí el rellotge solar i aquest any va venir l'eclipse i ja una mica ens va dir vinga, animeu, vos pugeu i aquí estem. Tot i que no sé jo si ja l'acabarem veient. I m'ha motivat que això és un fet que no tornarem a veure, almenys jo crec que no el tornaré a veure, i on s'ha d'aprofitar l'ocasió per venir-ho a esbrinar. Sí, el mateix, i el fet de que sigui aquí a Arcalís i pugem a aquesta hora i tot plegat fa que sigui com una mica màgic també, i és això. Ahí está.